Som la terrasseta de Preixens. Bueno, de Preixens. Bueno, d'aquí. I d'allà. El cas és que som uns grans desgraciats. I també rapinyaire. Però tot gratis. Gratis. Gratis, eh? Gratis. Algun videoclip i tot. I fem participar la gent. Festa a l'estiu. Ja en fem de coses. Sí. I tu què has fet? No podries fer una altra cosa? Per què no et mulles per la terrasseta? Mulla't per la terrasseta. No!